Avui és el primer dia que comença aquesta campanya de Volem un país normal. Més de 1.000 voluntaris a 60 poblacions de tot Catalunya, 500.000 butlletes. Nosaltres ens hem repartit més de 10.000 butlletes entre una vintena de persones al districte de Sants. Hem seleccionat diferents zones on creiem convenient que aquest missatge arribés. Em vaig assabentar de l'acció d'aquesta campanya d'Un País Normal i em va semblar molt interessant participar-hi, sobretot perquè, entre altres ciutats on es duia a terme la campanya, també era la meva, l'Hospitalet de Llobregat. Hola, bon dia. Que em podria obrir per deixar informació veïnal a la seva bústia? Gràcies. Avui fem una primera acció i la campanya es preveu llarga, serà molts més dies, però avui hem començat amb moltes ganes i molt entusiasme a repartir fulletons per les bústies del barri. Penso que aquesta campanya és important per donar a conèixer que és normal el fet que nosaltres com a país puguem decidir sobre el nostre futur.